Mica en mica, els joves de l'escola de ciclisme de Ripoll van adquirint més i més habilitats sobre les dues rodes. Amb la pràctica setmanal, alguns ja es veuen amb cor de baixar escales com aquestes. La millora es nota en tots ells. Això també és un estímul perquè alguns d'ells s'hagin iniciat en competicions, un aspecte que no desagrada per res als responsables. De fet, una de les nenes de l'escola ja està competint, els seus dos nanos també estan competint, i tots amb grans resultats ja, o sigui, ja els tenim al cim del pòdium, vull dir que amb poqueta cosa que hem fet ja, David, ja s'estan notant els resultats. Sempre intentant que ho facin, que estiguin motivats, que vagin a les curses amb il·lusió, sense forçar res, que vagin agafant tècnica i que també coneixin el món de la competició. És com ensenyar-los a competir. La vessant formativa continua sent la més important en aquesta iniciativa esportiva que va començar el darrer trimestre de l'any passat. Enguany hi ha uns 18 joves que en formen part. Ens estem basant molt en la tècnica, bàsicament, perquè crec que és el que necessiten aquests nanos, no? El que és la preparació física, doncs ja la tindran si algun dia volen competir, però el que és aquí a l'escola intentem, doncs, ensenyar-los a baixar escales, a pujar esgrons, a saber circular per la ciutat, tot el que els hi pugui fer falta pel dia a dia perquè se vagin segurs damunt d'una bicicleta. Alguns, com l'Eloi, repeteixen estar a l'escola per segon curs consecutiu. Jo estic aquí des de l'any passat que vam començar i durant aquests dies hem anat practicant tècnica de BTT. Doncs desenvolupar una mica aquesta tècnica de BTT, també guanyar resistència i, doncs, quan sigui gran, poder fer de tot. Les classes es distribueixen entre passejades i tècnica en punts de Ripoll, com també el circuit de pump track que es va inaugurar el curs passat al costat de la zona indoor del Centre de Tecnificació Esportiva del Ripollès. Els joves ciclistes s'ho passen d'allò més bé anant en bicicleta cada dimecres a la tarda.